Les falles de Turín són cita obligada. Exacte, són cita obligada perquè com són després de les falles de València, la gent no té excusa de que se li solapen els actes. A més, uns actes plegats, la gent no cap res. La veritat és que no cap més, perquè totes les comissions celebren molts actes diferents i la veritat és que la gent té diferents tipus d'actes, tant uns dies com uns altres. Què recomanaries per a tota aquella gent que mai ha vingut a Turis en Falles? La veritat és que seria difícil, perquè tots els dies tenen la seva peculiaritat. Comencem el dijous, que és la nit de Salvades, la gent ho agafa amb moltes ganes. Després, el divendres, també tenim una falla que fa també el Correfocs i també els Moros i Cristians, que són també ja tenen molts anys celebrant-se. I després, el dissabte, com no l'ofrena, és molt multitudinària i també tenim després per la nit i al migdia mascletades i després per la nit els castells. I el diumenge, per a tancar com el colofó, una falla fa la cabalgada del foc i després les cremades, vull dir, és que tots els dies seria complicat triar un dia perquè de tots tenen alguna cosa. Després dels casals també celebren molta festa i organitzen les seues festes de disfresses i concurs de jaranga, i entre altres. Sí. Ja estem en plenes falles, ja pues, com podeu veure estan els monuments ja plantats. Avui comencem la nit de Salvades i a partir d'ara pues, no parar en el món faller, una festivitat que en el poble pues, té molt d'arraigament i molta involucració en general de tota la gent, un poble molt faller, hi ha 5 comissions, un poble que som 6.500 habitants i la participació pues, és molt gran de la gent. Com va viure aquestes falles per primera vegada com a alcalde de la localitat? Pues espere viure-les en la mateixa intensitat que ha viscut tots els anys, o inclús un poc més, perquè sempre pues, el càrrec que desenvolupes pues, sempre t'involucra, diguem, un poc més en els actes, però bueno, el millor possible i esperar que disfrutar tant tot el món faller com tota la gent que vinga a visitar-nos, que disfruten molt de les festes. Què és el que més li agrada de les falles? El que més m'agrada de les falles? Les discomòbils. Tinc que ser sincer, orquestes, a mi el que més m'agrada de les falles, diguem que és la nit. M'agrada molt. També pues, bueno, tota la festa que se fa, mascletades, els castells, molta... En general, és tot molt bonic. Pues sí, així convidem a tot el món que vinguin a participar, així a disfrutar de les falles de Turís, és un referent dins del món faller, unes dates que són després de les falles de València i és, pues, si cap, clar, és més important i dona marxa perquè molta gent pugui acudir així al poble, gent de València, gent de localitats que ja no tenen falles, però que facin, diguem, una segona part de les falles i que vinguin a disfrutar entre nosaltres. Clar, estan tots convidats i a provar pues, els bunyolets, així en totes les comissions, els bunyols són de Baer, Canyamel, la Misteleta, així s'ofereix a tot el món, que vinguin a disfrutar, sí que està molt bé, disfrutar del nostre poble i de les nostres falles. I fins ací la primera visita a Turís. Avui, nit de Plantà, nit d'Albaes, el Turís ja està en falles, així que si teniu ganes de falles ja sabeu, vingueu a Turís i disfruteu de la nostra festa. She won't take it all away, and don't try and tell me you